Jo crec que tenim encara molt a prop la temporada passada, així que les eufòries per quan acabin, perquè està tot encara molt al començament i que venim també d'un partit on vam patir. O sigui, és veritat que venim d'una victòria i que venim d'un +3, però venim d'una segona part poc controlada, d'una segona part on Pradejón ens podia haver fet al final l'empat i crec que hem de seguir molt alerta i sobretot intentant pujar el nivell a entrenaments i autoexigint-nos per no baixar. Aquesta setmana tenim un rival que jo penso que és un dels equips que millor juga de la categoria. Tenen un model de joc amb una variabilitat de sistemes molt bèstia i crec que hem d'anar allà a jugar amb molt respecte. Doncs el que comentàvem ara, és un rival que té molt bon tracte de pilota, és un rival que li agrada jugar molt, com a nosaltres. És un rival que potser no mostra o no ha mostrat fins ara la mateixa agressivitat que havien mostrat potser Saragossa i Pradejón, però d'altra banda és un rival que ha estat protagonista en els 4 partits que ha jugat. Ha tingut la pilota en els 4, és el que ha generat més ocasions i potser no li han acompanyat els resultats, però no ens oblidem que és un rival que l'any passat, el que era Interrías, que ara és Villalonga, es queda un punt de jugar al play-off. Així que anem amb molt respecte. És un equip que l'any passat està la majoria de la temporada líder i això no és casualitat. O sigui que estic molt segura que demà ens ho posaran molt complicat i més al seu camp. Per mi és bàsic, o sigui, és la clau de l'èxit que tenim. A mi, ja en el cas de Vela i Júlia teníem confiança cega de que sortiria bé el pujar-la, de que eren una aposta de futur i crec que les dues estan responent molt bé. I en el cas de Núria o d'Irina, que aquesta setmana entren en convocatòria, Núria a més està tenint una participació com a titular. Al final les estem tractant com una jugadora més de la primera plantilla. Són jugadores que estan en dinàmica nostra, estan entrenant amb nosaltres, estan donant molt bon nivell. Coneixem molt bé el model de joc perquè tenim la sort que ja el teníem al juvenil i al final s'han adaptat molt bé durant la pretemporada a tot el que calia a nivell de grup i a nivell de dinàmica de primer equip. Així que sí que és veritat que són plantel filial o juvenil, però per mi són dues jugadores més importantíssimes que entren en convocatòria i que les tenim en compte com qualsevol altra jugadora.